L'Albert va tenir la idea de fer un curt que denunciés una miqueta la problemàtica que té la gent a l'hora d'accedir a una vivenda. Les protagonistes són la meva germana, la meva neboda, la meva família, i surt d'aquesta situació a la família nova, que és la malaltia de Laia, de la meva neboda, que és una malaltia neurodegenerativa minoritària. Era una mica com parlar d'aquest final d'estiu que tots hem experimentat en algun moment de la nostra vida i aquesta nostàlgia per deixar enrere i acumular records. La idea era fer això, un curt de terror, que entretingués, que la gent s'ho passés bé, que connectés, i en català, i si és en català, doncs aquí la gent també suposo que connecta més. Es parla català a casa, parlem en català a la productora, és un curt català. Crec que és important fer cine amb la nostra llengua. La nostra primera opció sempre és treballar amb el català com a llengua de les coses que realitzem. Per fomentar i promocionar l'art cinematogràfic en català. Que es puguin veure a tants llocs realment és una cosa que ens motiva i que agraïm molt. També busquem que el curt estigui acompanyat, perquè és un curt com molt especial i que tingui aquest acompanyament per part de les directores, de l'equip, etc. Per nosaltres és com molt important. Em sembla molt bona iniciativa. Sembla com una oportunitat de projecció. Que la nostra obra es pugui conèixer i, sobretot, que es pugui conèixer estant en català.